La primera pregunta. Els que viviu a Madrid. No vivim. No vivim. Viviu entre setmana i la setmana. Sí, estem especialment allà. Sou els que aprofiteu l'AVE. Això sí. Sí, és veritat. Passem molt per aquí l'arriba. Sí. Ens veiem, bueno, quasi que no ens veieu perquè de donar la turna. Allò flas. A veure, expliqueu-nos una mica com se respira el Senat i el Parlament, els partits tan espanyols, a veure què us diuen o què no us diuen, una mica l'ambientillo que respireu per allà, perquè aquí no hi ha... Hi ha visions molt diferents, perquè tenim en compte que, per exemple, el Senat, el PP és un monobloc, però el Partit Socialista, quan té les diferents confederacions, i quan parles, per exemple, amb l'antic o amb expresidents de diferents autonomies, doncs, ells són més entenedors i potser s'ho creuen més a que es faci això. Si parles, per exemple, amb senadors rasos, que dic jo, del PP d'Andalusia, és que són incrèduls igual que els del PP. Però doncs, trobes gent del Grunix, que al Grunix doncs, ja hi ha molta gent que són canaris, perquè cada illa a les Illes Canàries vota un senador. No, doncs tens cada illa doncs, té un partit que defensa la seva illa i ells bueno, doncs, estan veient una mica la evolució aquesta. A vegades diuen, escolta, si sou independents, quan jo vingui a Catalunya també tindré els descomptes de guió, ho fan en conya, però ells ja realment estan contents que nosaltres puguem una mica defensar el nostre, perquè ells a petita escala estan defendent el seu territori i el seu dia a dia, com fem nosaltres. Nosaltres defendem el dia a dia de Catalunya allà, perquè cada dia s'han de pagar els treballadors, cada dia s'han de fer obres, la 27 anem darrere de DIF, s'aturem amb qui sigui necessari perquè les coses que estan pressupostades se facin i les que no, que s'intentin fer-ho. Vull dir que el dia a dia és molt complex, però hi ha molta incredibilitat el que és amb el PP. Però sí que hi ha dintre gent del PP, com per exemple Javier Arenas, que ha estat 2 anys vivint a Catalunya, doncs aquest ho reconeix. Quan està en petit comitè, reconeix que clar, que a vegades s'actua malament com a Partit Popular de nivell general, que en coses que ha fet el Partit Popular que no tenia d'haver fet. I una d'elles, jo crec, que no ho verbalitza, però és la recollida de signatures que van fer de més de 4 milions que van engegar tot això. Ara molts, inclús molta gent del Partit Socialista, volen que es torni a fer l'Estatut a l'anterior, el que van retallar. Diu, escolta, però si el vol retallar i el Constitucional va dir que l'inconstitucional, diu, ara vosaltres que voleu recollir constitucional. Clar, si veuen que marxem a Andalusia... Però ja de Podemos està plantejant aquella tercera pregunta que dius, està plantejant la tercera via que nosaltres ja vam aviar. Vull dir que estan una mica, potser, se n'adonen de que la cosa vale de bo i ara volen una mica tirar enrere, no? Potser ja arreglar. A Podemos allà també tenim dintre el grup de Podemos. Hi ha gent que, per exemple, els que són gallecs o són bascos, que ho tenen molt clar el que anem a fer, però el problema és els catalans. Tenim 5 catalans de Podemos allà, que són d'Izquierda Unida, d'Iniciativa per Catalunya i de Podemos, i són de 3 partits diferents, no s'entenen entre ells, i són increïbles els mateixos catalans. I quan et parles, per exemple, amb una senadora de les Illes, o un senador de València, de Podem, o de Galícia, com he dit abans, ells s'ho creuen i ells s'adonen el recolzament. Només cal veure a l'última sessió de la censura, quan parlava el Tardà i l'enfocava en la bancada, els de dalt són de Marea, els de dalt dels nostres, tot el que els de baix dels nostres són els catalans del Fèlix, de l'alcalde d'Altafulla. I dels joguistos. Sí, que més veu clarament que ells, vull nosaltres som els seus antagonistes, no diré l'enemic, però sí l'adversari a l'altre. Nosaltres hem trobat que no som el primer partit de l'oposició, però som 12 persones ara i ens estem veient que a vegades ens venen a preguntar als de Podemos, no? A nosaltres, què votarem, en segons quins temes. I els del PDK. Els convergents, també ens volen dir què fareu vosaltres. Som el partit de referència de Catalunya, a més, de la majoria dels senadors, tots som d'Esquerra Republicana. Vull dir, hi ha ara una visió diferent, inclús el PP, el petit comitè, també et diu que les fotocòpies mal fetes no són bones. I això refereixen a la gent de Convergència. Que la gent de Convergència ells els veuen com a traïdors. Traïdors uns pensaments i una amistat que tenien perquè ells jugaven a Convergència també a pactar quan tenien minories, on estaven uns pressupostos, o quan tenien majoria absoluta, Convergència també els hi provava moltes lleis. Doncs clar, ara com que resulta que això no ho tenen, els veuen com a traïdors.
Potser Convergència era un partit molt gran, ara potser la gent que queda dintre del PDeCAT són diferents, però clar, ells els veuen com una fotocòpia borrosa i que no els agrada. És a dir, moltes vegades els tracten molt malament els plens comparat amb altres. Amb altres se'ls respondran, però les tasques que diuen ara pel Twitter, no? Això, avui tenen un tasca, tal. Els convergents els hi foten molt. Per què? Perquè els diuen són uns traïdors. Perquè fins a la dreta catalana, la dreta de Burgès... També hi ha hagut un canvi amb la... Li explicava amb ell, amb l'última... La conferència que va vindre el president Occident i el Romer a Madrid, que va ser allà aquella conferència que va dir fins aquí hem arribat i ja no... Bueno, sí, estaríem assentats a la taula de negociació fins a l'últim dia, però vaja, ja no hi ha més temps, ens tirem endavant. A partir d'aquí ja va haver-hi un canvi de to, perquè sí que és cert que el Rajoy, a les preguntes que ha anat responent al ple, que ha vingut, perquè també se n'ha saltat uns quants, està bastant més beligerant, més nerviós, però normalment ell està com molt sobrat, no? Ens parla així amb una mica de desprecio, però aquest cop estava com més nerviós i contestant, per exemple, el que deies de mala manera, a la nostra portaveu també, i llavors dius, està, hi ha un punt de nerviosisme perquè penso que ara se n'adonen que això va de debò, que no és mort d'amor, que el suflé no baixa i que nosaltres tirarem endavant. I que hi ha un president i un vicepresident que hi ha una sintonia que tirem endavant i que hi haurà urnes. I això, per exemple, que parla ell dels senadors, per exemple, que jo vaig tenir una conversa amb la Víboras, que és un... Exconsellera d'Agricultura d'Andalusia. D'Andalusia, no és una persona pas ignorant, és una persona tal, però bueno, és socialista, i va dir, bueno, però esto vosotros com lo vas a hacer? Y digo, bueno, pues fet, posant urnes i tal. Diu, però esto no podéis hacer, porque si nosotros queremos, os queremos en España, porque vosotros sois españoles. Digo, bueno, y esto más, la Constitución no lo permite, no, esto no es cierto, pero bueno. Digo, y si la gente lo quiere, digo, ¿qué vamos a hacer? ¿Hacer caso a la Constitución? ¿Hacer caso a las leyes? No sé, o hacer caso a la gente. Digo, es una cuestión de democracia. Y cuando a mesura que la ve ella, diga, no, pero esto no lo podéis hacer, porque no sé qué. Pues si la gente lo quiere, clar, va arribar un moment que va xocar contra la paret perquè d'aquí no passava. Jo la meva resposta és sempre, si la gent vol, nosaltres la nostra obligació és donar els mitjans. Primer perquè, a més, en el vostre cas, per exemple, el 27S, el mandat era claríssim. La gent volem arribar fins al final i volem que nosaltres ens posem dos anys més. Llavors la nostra missió també hi havia molt clara, no ens aparem, independentistes anem allà a fer la desconnexió el millor possible. I si cal, ens hem d'esperar després del 1 d'octubre, que tampoc ho tenim molt clar, si ens hi quedarem o no ens hi quedarem, perquè tot això és cert, però si ens hi hem de quedar allà per negociar actius i passius, o perquè sigui un altaveu, o per evitar l'activació de l'article 155, aquest famós de la suspensió de l'autonomia, que comença al Senat amb una majoria absoluta, que ells ja tenen, però si més no, nosaltres tenim allí 12 escons amb 12 micròfons, i per tant podem parlar i podem tindre un altaveu, per tant... Tots sabem, diguéssim, utilitzant els nostres recursos com podem, no? Però... I si diuen això, serà molt divertit, ara, el que va ser president de la Generalitat de Catalunya en l'altre, si m'ho tira encara senador, a veure què voté. Sí, sí, sí. A veure què voté. Una pregunta. Aquestes poblacions i ciutats grans que ha dit vostè que no es fan... Vas parlar de tu, ara. Exacte, que has dit tu. Que no estan disposats a posar les urnes, com s'arreglarà perquè la gent que vulgui puguin votar? Com s'ha de fer això? Des de la primera a l'última persona que té dret a votar en aquest referèndum podrà votar. En els casos que es podrà fer ja de per si normal, no hi haurà cap mena problema. Quin model, per exemple, aquí? Les escoles. Aquí les escoles. També les escoles. O sigui, la rutina serà la mateixa. Això, la rutina serà la mateixa. En aquests altres municipis s'estan fent diferents estratègies, que algunes us explicaré, d'altres no, perquè lògicament encara s'està treballant, però primer, el que hem fet és, a partir dels municipis que són de l'AMI, o sigui, els municipis per la independència, que és això d'arribar molt. Sí, sí. Empàtic, però sí. Com a mínim us ho, de veritat. S'ha repassat tots els municipis de l'AMI, els diferents partits per la independència han repassat amb els nostres ajuntaments, els alcaldes, les alcaldesses, i hem parlat amb tots i cada un com ho tindrien. Sí, sí, perfecte, cap mena dubte, cap problema, va, molt bé. Doncs tenim això. Després tenim una sèrie de municipis en els quals, doncs, per exemple, tenim, com sabeu, Barcelona. En
en aquest cas, i al davant de l'Ajuntament de Barcelona, doncs hi ha una persona que és bastant significativa i que és una mica com el líder espiritual d'aquests diferents grups, que al Senat poden ser 3 o 4 partits, aquí a Catalunya sí que es pot, que hi ha 3 o 4 opcions també, a Barcelona hi ha uns quants, i el que es diu del Catalunya en Comú, que ha d'acabar de quallar, i que és el comandant, i és l'Ada Colau. L'Ada Colau, com sabeu, és un percentatge, no només és el capital de Catalunya, sí que és un percentatge molt elevat de la població de Catalunya. S'està lògicament parlant amb ella per a veure com se pot acabar fent. Un dels seus socis de govern, que és el PSC, o ja PSOE directament, perquè aquí no s'han sentit molts, doncs ja el seu soci, el tinent d'alcalde, va dir a fer una reprensa i va dir que no sabria res. Tranquils, calma, s'està negociant, s'està parlant, llavors vindrà aquest municipi, i vindran doncs, altres més petits, com poden ser el Prat de Llobregat, el govern d'Iniciativa, com pot ser Altafulla amb el Fèlix Alonso, perquè clar, si tu dius que estàs a favor del referèndum, estàs a favor de la democràcia, te'n tinc patapam, ara m'estranyaria que no ho fessis quan tens l'oportunitat de fer-ho. Anem sumant. Després, uns altres municipis que també són més complicats, que serien, doncs, per exemple, alguns dels socialistes, Montserrat, Cornellà, hi ha diferents, Tarragona, la Canonja, el Constantí, Lleida, que també ha dit el que no, que penseu que vaig a Ros, quin paper ha fet tots els papers a l'altre. Si ha fet un tomb de 360 graus, potser pot tornar a començar a fer-ho. Quan l'has d'acabar l'any, pot fer-ho pensa. El sol resseca. Doncs hi ha una sèrie de municipis del PSC que també s'està parlant i que jo crec que acabaran donant suport, per exemple, avui mateix, l'alcalde de Terrassa, i he dit que no posarà impediments. Terrassa és una de les 5 ciutats més importants de Catalunya, eh? Tinguem en compte, eh? Vull dir, Sabadell, Terrassa... L'Hospitalet de Barcelona, vull dir que es viu aviat, eh? Són 200.000 habitants. Sabadell ja ho tenim, Sabadell ja ha dit que ho faran, perquè tenen un alcalde independentista, que és el Juli Fernández, que també és d'esquerra. Doncs, mica en mica. Però és els municipis que no voldran. Ciutadans no té ni un sol ajuntament. PP només en té un, que és Pontons. Perdona que t'agafi un cospet al comentari, si tot ho farem. Però això que deies que aquí vol ser franquista, aquí d'alcalde és un franquista. O sigui, però franquista... Però aquí d'alcalde, o sigui, és franquista, la concepció que ella ara faci, per donar l'expressió, i que a més queda gravat aquí per la càmera, o l'expressió que diré que tu la manté, perquè ha fet declaracions per la tele. No, tu no ho sé, és una vegada, no sé si tu ets, però ha fet declaracions que ho sentit per les ràdios, és molt masclista, és homòfob, o sigui, contra els homosexuals, és molt espanyolista. El 9N, per exemple, va ser dels pocs municipis que no van cedir cap espai per poder fer la consulta, és a dir, d'aquest municipi, el van haver de tocar i anar al municipi del costat. Aquí es mirarà què es farà. S'ha de mirar els equipaments per als propis. I després hi ha altres municipis, que són del PSC/PSOE o PSOE i ex-PSC, potser PSOE ex-PSC, aquest seria el concepte, que s'haurà de mirar què fer. Per exemple, Cornellà i ha dit que n'anai. Lleida també ha dit que n'anai. En tots aquests municipis grans, a tots aquests municipis hi ha equipaments de la Generalitat. Per tant, exacte, instituts o centres civils que poden ser o poden ser. No serà allò que ho farem en un centre cívic d'una entitat dels castellers de la Riba, per exemple. No. No, jo ho sé, però és que no és. Doncs, clar, també no passarà això, hi ha diferents equipaments que es pot fer. El Pontons potser serà més complicat que aquest municipi de l'Alpenedès, però per la resta hi ha municipis on tenen suficientment equipaments institucionals per fer-ho, perquè no sabem allò que ho fem de fireta. O sigui, s'ha de donar la màxima normalitat, la màxima institucionalitat, perquè la gent vegi que això va de debò. La gent, els participants, els organitzadors, però sobretot els que vindran de fora, perquè ara la Laura comentava que anirà l'observadora electoral, que es fan sovint aquestes missions de resolució electoral, en aquests països de transició democràtica, diguem-ho així, perquè el tema de la democràcia encara s'ha de consolidar bastant, doncs s'ha de fer moltes visites. Clar, aquí, com que l'estat espanyol no l'avalarà, doncs també vindran observadors internacionals. Hi haurà una missió d'observació internacional i s'està acabant de negociar perquè vingui. I lògicament vindran a la Riba d'Urgell, a l'Espluga potser tampoc, si puc intentaré que vingui, però tampoc no crec, però s'anirà lògicament a Lleida, a Cornellà, a Terrassa, s'aniran a Badalona, que va ser el govern de l'Oriol, s'aniran a Tarragona, al Constantí, a la Canonja, per veure que totes les coses ho donen normalment.
potser no serà en espais municipals, però sí que serà en espais més municipals. El cens, com està el tema del cens? És important també. Això és una cosa que també s'està treballant i que no avançarem, però o sigui, de tota la informació que tinc, però hi ha algunes coses que puc dir i altres que no puc dir. I a més, altres coses que ho podria saber que no explicaré, per un motiu molt senzill. Si no pregunto, encara que ho pugui saber, si no pregunto no ho sé, i si no ho sé no se m'escapa. És així de senzill, eh? No, és allò, sabies aquesta popular. Tot això, o sigui, està tot preparat i tot a punt perquè es faci tot correctament i perquè desenvolupi tota la normalitat. La normalitat, si hi és, que ens atreveries perquè l'Estat no vol fer-ho, vindrà única i exclusivament de l'Estat espanyol. Disposant del 100%, suposo. Disposant del 100% del cens. Sí, disposant del 100% del cens. O sigui, entre coses com pot passar, doncs, com sempre, que jo m'acabo de canviar de casa i llavors, això passa en moltes votacions, és que un moment, no? Igual potser quan se'n van a viure del circuit de la cel·la... Potser 7 anys, encara... Igual no es va fer el cens, o va canviar, no s'havia actualitzat el cens del municipi del sector, i llavors el dia que anava allà a votar, oh, vostè no pot votar, no està empadronat, oh, si fa 6 anys que estic aquí, doncs... Això passa sempre. És un percentatge petitíssim, petitíssim. Per tot, o sigui, no notareu cap mena de diferència. L'única diferència és que si era la votació més transcendent de la vostra vida. Això ha intentat que el vot exterior... Sí, jo, per exemple, el vot exterior s'està fent un sistema diferent perquè jo no sé si teniu familiars o parents o amics que han hagut d'emigrar per estudiar, però sobretot per treballar darrerament, que estan a l'estranger, que han intentat votar, aquí funciona, es va fer un canvi ara fa uns anys, a través del que es diu el FENA, el vot rogat, que és una cosa, una complicació, o sigui, has de demanar permís per poder votar, després t'han de certificar que vota. És un rotllo, o sigui, i que sí. Això, bueno, ara s'està intentant tornar enrere. S'està intentant, però bueno, ja ho veurem, perquè clar, això depèn dels dos partits majoritaris. I que, per exemple, això ja, a veure, el que podia passar, ja el 2012, quan molta gent va intentar votar, van rebre les paperetes de votació i el sobre després de les eleccions. O sigui, aquest sistema no el farem servir nosaltres. El sistema dels estrangers se farà un altre sistema, i per això també és molt important. El CERA és un cens dels espanyols residents a l'estranger. Com que no votaran ambaixades, el que heu de demanar... Si no recordo malament, des d'aquest canvi, abans que s'ha de haver una mitjana de 32% i ara un 8%. I ja ha baixat brutalment el la comunicació. I com que no tenim aquest set de l'estrangers perquè funciona a través de les ambaixades, o sigui, quan un ciutadà se'n va viure a l'estranger, doncs se va apuntar a l'ambaixada i que estic aquí vivint, sobretot que ho tinguin comenciar accidents, que tu comencin a trucar a tothom, a veure si tenim tots els ciutadans espanyols, francès, o que sigui, tots localitzats i que estiguin sants i estalvis, doncs en aquest cas, aquests 7 anys no tenim accés. Tenim uns comptabilitzats de 200.000 catalans i catalanes, a l'estranger, no tenim la xifra 100% exacta, perquè la potestat és 100% de l'estat espanyol, i llavors el que s'està demanant és a tots els residents estrangers que s'apuntin al cens de la Generalitat. I llavors a partir d'aquests cens, aquests podran votar, però això és molt important, que si teniu familiars a més de l'estranger, els insistiu, sisplau, que s'assumin, perquè encara falta moltíssima gent. Moltíssima gent, moltíssima gent. I no pot ser que la veritat, ai, és que avui no em va bé. És que avui no, això ja ho faré demà. Però no, demà potser ho haurem perdut. I també és fàcil aquesta gent de votar que els catalans que viuen a Madrid. Per exemple, l'altre dia vam estar amb gent de l'ANT Madrid, que són catalans que viuen allà de fa molts anys, o el casal català que tenim al costat del Senat, el Plaça Espanya, i a l'edifici hem tingut associacions de representants, doncs ells, ells ho podran votar. Perquè ells tenen la residència a Madrid, o la tenen a Segovia, o la tenen a Móstoles o a Valladolid. Llavors que no podem votar ni que anéssim a Tarragona ni a Barcelona, diu, perquè clar, nosaltres estem ja censats a Madrid des de fa uns anys. Inclús deia, clar, això és un problema, diu, estem fent de cara a l'exterior, diu, però nosaltres no podem votar. Perquè encara que agafin un tren i se'n vagin a Barcelona, no estaran sensats. Diem licents o diem una llista d'empadronats, no? Però això, ells estan una mica, estan molt contents, però alhora veu que això no ho podran votar. Perdona, què veus? La Generalitat no pot fer un licents d'aquesta manera? No, per un motiu molt senzill. Perquè això és perquè ens entenguem, és que si tu vas a viure a Vilaver, tu més pots votar a Vilaver que pots votar a Vilaver. Però això és d'acord a la Riba. I m'estimo a Riba i a Vilaverd, més hi vaig a dormir i ja està.
jo vull votar l'alcalde o l'alcaldessa d'aquí, però no, perquè per la inversa podria ser, per una banda, que per exemple vinguessin un munt de gent d'Espanya que ens boicotegessin el... Clar. I llavors el CET no pots fer-ho perquè llavors això, segons pautes internacionals, seria com una tupinada. Per això d'aquella gent no els hi pots estar molt contents, però... I tampoc poden votar, perdó, i tampoc podran votar moltíssima gent independentista que han vingut d'altres parts del món, que ara estan aquí, que estan col·laborant amb nosaltres, doncs aquest no podran votar, perquè com que s'ha de fer de la mateixa manera correcta, la pauta bàsica és la pauta espanyola. Per tant, si no tens la nacionalitat, si no pots tenir resident, no sé què, no sé quants, doncs... Si moltíssima gent que ens està ajudant fent actes i tot plegat, de la causa, o dit Castro, que posa com a Monsota, potser, o dit Castro no podrà votar. Polítics, de tot l'ampliat, de tot l'espectre, des de la dreta a l'esquerra, honestos, coherents i lliures. O sigui que no depenguin dels corruptors que vinguin a darrere, o que passi, fas això i t'ho daré tant. Sí, perquè si fem una república nova, els voten majoritàriament a pets i són corruptes, tornarem a tindre uns nervis. Sí, jo vull polítics que, escolta, jo vull passar a fer aquesta carretera, no perquè algú em doni un sobresou, no, perquè penso en els interessos de la gent que potser necessita aquesta carretera. Jo vull que facin no sé què, no sé quants, no perquè a veure què penso si algú em pot subornar donant percentatge per mi i pel meu partit, no. I això vol dir des de qualsevol opció política, que sigui debatre d'idees, no per interessos. És que el problema que està, que has dit tu, que en un partit hi ha masses divisions. Jo trobo que en partits d'esquerra sí que no tothom pot pensar igual, evidentment, però que estiguessin més units. I això aquí a Catalunya tenim aquest defecte. Tenim a tot arreu, això, tot arreu. No sé, hauríem de fer més pinya. Home, esquerra també ho ha patit, això. Sí, no, ja. Vam dir una vegada que vam tindre quatre candidatures, no? En un congrés vam tindre quatre candidatures, vull dir, a veure, i això dels socialistes amb tres, potser és la primera vegada que els hi passa, perquè és la primera vegada que vota, com aquí que diu. I l'altra vegada va tindre el Zero i va guanyar el Borrell, i després el van de l'Estrada. Vull dir que Esquerra també ens ha anat passant, però ho hem pogut arreglar i sobreposar el que havia passat i tirar en van, i confiança en els que hi ha sempre. Perquè Esquerra trobo que ha fet una regeneració i altres partits no els hi manca això. I la gent jove que no ha estat allà, això empujado a fer una regeneració. Home, nosaltres, per exemple, el grup del Senat, doncs ell és independent. Ella no és militant d'Esquerra. Jo provinc d'Unió Democràtica. Ella no és militant d'Esquerra, no és militant d'Esquerra. Tenim una companya que és de Girona, que ell era del Partit Socialista, de l'Ensem, d'aquest partit de socialistes que ho avancem, que és de Girona, no de l'Helena. Vull dir, quan treballem molt bé, treballem molt a gust i s'han fet molt fàcil. Al Congrés dels Diputats hi ha també un diputat que és de Ex-Unió, també. Després hi ha l'Anna Surra, que ella és del pare de l'Uruguai. Després hi ha el Gabriel Rufián, que és de Sumater. El Tardà, que és marxista, leninista, o jo què sé. Tenim un senador que és fill de la Índia, però ja té una ciutat espanyola. Vull dir, això ens aporta en altres coses. Bueno, l'Anna Surra és... L'Anna Surra és molt maca. M'encanta d'escoltar-la, perquè ja... L'altre dia vam fer una trobada a Salou amb gent de la Índia i del Pakistan, que hi ha molta gent a Salou, molts que tenen comerços, molts que treballen, no? I el Robert els va dir, ell perquè estava afiliat d'Esquerra Republicana, el perquè volia la independència, i els va dir, doncs igual, diu, si nosaltres a la Índia vam voler la independència de l'imperi britànic, perquè ens volíem gestionar nosaltres millor o pitjor, però l'altra gestió és el que volem per Catalunya. I vam estar amb els dos, amb el Robert, els regidors, i farem més trobades amb aquest col·lectiu, perquè és un col·lectiu que també, per exemple, a partir de la ciutat ara en 10 anys. Sobretot de cara a quan hi ha la república, puguin tindre la nacionalitat, perquè el problema, per exemple, que ens transmeten tota aquesta gent és que ells voldrien tindre la nacionalitat espanyola, però que es passen anys i anys intentant tramitar-la i no l'aconsegueixen. Ells tenen un problema en alguns països que han de rebutjar la seva nacionalitat. Per exemple, el Robert va tindre de renunciar a la nacionalitat índia per tindre l'espanyola. Ara podia tornar a tindre la Índia perquè a la Índia sí que li permet tindre un altre passaport.
però a Espanya no, llavors podria tenir l'espanyol, l'indi, l'anglès, no? Però hi ha països en Sud-amèrica, que això jo ho veig molt, perquè estic en contacte amb ambaixadors de diferents de països sud-americans, que molts sud-americans que poden tindre doble nacionalitat, però hi ha gent que té quatre, perquè el pare és colombiano, la mare és venezolana, l'avi era espanyol, i no, els, no hi ha cap problema, és el que deia abans el Ferran, no? Perquè nosaltres hem de rebutjar tenir una nacionalitat, si la, qui la vulgui rebutjar, que jo, ja ho farà. Però són d'aquelles coses que jo crec que sí que s'ha fet un gran pas en integrar gent a les candidatures, gent que ve de molts llocs. Per exemple, el nostre candidat, el Jordi Salvador, ell era de l'UGT, tampoc és militant d'esquerra. Ara se l'ha fet ara, però tampoc ho era. Tampoc ho era, era el nostre candidat número 1. Vull dir, el primer senador de Gandesa, ell era un partit que es deia de la FIC. No sé si coneixia el doncs el Miquel Albà és senador per Esquerra i era de la FIC. De fet, a les europees va ser quan va començar a haver-hi les llistes aquestes més transversals, amb gent, diguéssim, totalment aviena. Jo crec que això ha portat diferents visualitzacions del que és Catalunya i la seva gent, perquè no tots som iguals. Jo crec que és un bon camí. És que la transformació que ha fet Esquerra és una mica el reflex del que ara és Catalunya. Exacte. Aquesta setmana mateix, és curiós, ha sortit i una de les revistes polítiques més seguides al món, que es diu Politico, han tret un reportatge que entrevisten un home d'origen índia, precisament, sí, no? I que sí, que són aquests que porten el turban i porten el cabell molt llarg, i sobre el turban porten el cabell tapat, sí. Que no són hindús. La gent pensa que són hindús i no són hindús, són sí, que és una altra religió que té uns 500 anys. Doncs clar, ell explicava per què estava amb aquest projecte, perquè deia, no, això no és un projecte tècnic, és un projecte cívic. I això és de drets civils aquí. Ens és igual en què creguis, en què reses, si reses o no reses, si tens un color, un aspecte de pell o no, si ets alt, si ets baix, si parles en català o encara no en parles, si ets nascut aquí o nascut allà. Clar, aquest país que estem fent és molt plural i aquí, en aquest cas, Esquerra ha pogut representar això. I a més, molt transversal i a més, ens permeten, no sé, per exemple, ara que estem aquí, pots semblar una mica de conya, no? Ja que veig jo, jo que vinc d'aquí de l'altra esquerra, doncs potser moltes coses no ens trobarem, però la gran majoria de coses tenim punts comuns que podem compartir gran part del viatge. I això és l'important d'aquesta nova república que estem fent. Que gent vinguda a tot arreu s'assume per fer un projecte col·lectiu nou. I això és el més greu debat. Hi ha un debat intern d'ideologies de cada un i pots agafar un poc o intentar agafar el millor per cadascú. Jo crec que... Bueno, i enriqueixes el debat, perquè clar, si un partit al final és monolític, clar, i ara vindrà l'eneïste, doncs clar, evidentment, a morir, perquè no té futur. En canvi, si una mica és això, reflecteixes la realitat, ostres, pots convertir en un partit de referència, que és el que està passant ara a l'Esquerra, perquè de fet molta gent a mi m'ho està dient, que jo us votaré, o jo us he votat, o jo no havia votat mai a Esquerra, però trobo que esteu fent molt bona feina i tal. I això, abans potser no sé si us passava, però... Es veia diferent. Es veia No, no, jo ara el que volia demanar és perquè m'ho havia portat un rato, perquè no explica una mica, fer un conductor de tot això, clar. Llei de transitivitat, referèndum, després referèndum si d'això ja duï, com va tot això? Perquè clar, aquí hi ha un batibull que... Sí, a veure, això... Val la pena, això l'expert. Això exacte. Perquè nosaltres ens estem posant al dia, que ja que no ho transmeten. No, però crec que... És un motiu de la... Fareu una mica per sobre, a veure això. Mira, que és una expressió que va triomfar una mica, que va dir l'Eulàlia Reguant, que això és un procés muntant, vol dir. Això estem d'acord, sí, sí, sí. I en aquest sentit no sé si serà positiu o negatiu, però com a mínim la part positiva que té és que no es pot dir que si arribem al final ho haurem fet tot. O sigui, podrem fer una exposició de tot el que hem fet. De moment, de mobilitzacions de totes les possibles i de totes les maneres possibles. D'accions polítiques per mirar a veure com ens en sortim, ho hem fet tot. Hi havia també un article d'un mitjà internacional, que no recordo com es deia, que deia, diu, el procés català és millor que mirar una sèrie d'aquestes famoses, Borgen o l'Oeste de la Casa Blanca, o House of Cards, diu, perquè cada dia se supera, cada dia surt alguna cosa nova. I sabeu que ens vam presentar amb un mandat el 27 de setembre, que Junts pel Sí, amb un diagrama i tot, que deia, farem això, altre. I en aquest cas, doncs, s'ha anat adaptant, perquè la realitat va canviant, la nostra, però també la de l'adversari. Primer, veient com van anar els resultats.
i llavors, d'acord amb els pactes que es va haver amb la CUP, doncs la cosa vam dir, bueno, que això ha de ser un procés que tots ens hem de sentir, integrants, partícips i protagonistes, sobretot, doncs mira, com ho fem? Junts pel Sí, la CUP, ens hem d'entendre, però clar, som aquests, però encara hem de ser més. I llavors hem de fer-ho d'una manera per sumar tota aquesta gent del CUP. O sigui, no tinc, en una gran situació, que no tinguin cap excusa, perquè ara, bueno, si el referèndum, i si no té garanties? O sigui, clar, jo m'imagino, ells que són de tradició marxista, clar, jo m'imagino allà a Lenin, abans de prendre el Palau d'Hivern, quan en Trotsky... Que va fer una revolució, amb garanties, eh? Garanties, clar. El Che Guevara i el Fidel Castro, allà a Sierra Maestra, fem l'assalto al Quarto de Montcada, no? Bueno, doncs garanties. Amb garanties. Està permitit, doncs no està permès. Clar, doncs... No, pactar-los, fem un assalto al Palau d'Hivern. Però són revolucionaris, molt poc revolucionaris, aquesta gent. Són revolucionaris de sucre. Està fent un discurs tan conservador, realment, si l'analitza, sota el punt de vista politològic, són conservadors que realment és el que dius tu. I llavors, clar, en aquest context, el procés es va adaptar. Aleshores, la situació que tenim, arribarem a l'1 d'octubre, ja sabeu que hem de fer aquest referèndum. Farem tots els passos, pam, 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 per l'1 d'octubre. El resultat és que no. Doncs, va guanyat, tornarem, escolta'm, doncs l'has convocat fins aquí, doncs hem d'obrir una nova etapa política. El president va dir que faria eleccions autonòmiques. Doncs, és la voluntat popular. Doncs, escolta'm, el Quebec va perdre dos referèndums, El 80, l'any 95, el 95, per 4 dècimes, per no res, No, però Canadà, a Quebec, baixo com a Sí, moltíssim, però com a mínim, vam poder fer-ne dos. Aleshores, l'objectiu és guanyar, guanyem. Què passa, aleshores? Doncs suposo que igual ja surt Rebel, Noruega o Slovenia, algun país més, que et reconeix. I la que et reconeixi, ja està. Sí, però primer, has de fer un referèndum molt ben fet, això és el nostre objectiu, que ningú pugui trobar cap pega de com s'ha fet normalment i aleshores el resultat sigui contundent. Aquest és l'objectiu principal. Si ho fem bé, i després... 51%, perquè si el guanya el no per un 51%, se reconeix. Per tant, el sí també ha de ser un 51%. Aleshores, fem això. Aleshores, el primer que es farà serà traslladar aquest resultat al govern espanyol per posar-nos a negociar el resultat i per implementar aquest resultat. Aleshores, en funció de com vagi, doncs seiem i negociem què és el que voldríem i vostè té aquests actius i té aquests passius, molt bé, patatim, patapam, tant de bo si és això. Pot passar això. El que vol passar és que no sé què, no sé quants, però vindrà la Merkel, la Unió Europea o qui sigui, i sobre el Rajoy i dirà... Agafeu, seieu-vos aquí vosaltres dos i us heu d'entendre. I llavors, en funció de com acabi anant, si això no passa, doncs llavors potser sí que farem directament la declaració d'independència. Té el factor de transcendència, que tots ho podem dir, la gent s'imagina que sortirem al carrer en cava, anirem amb els cotxes habitables als carrers i sortirem amb les estelades com si el Barça guanyés aquí a una altra Copa d'Europa. També ho sé, jo no ho faré. Doncs ara hem tirat enganxat i anirem a dormir. Però l'important serà quan estiguem a la taula de negociació. I el fet formal de la declaració d'independència, no si es fa el 2 d'octubre, l'endemà, sinó realment que tinguem la suficient força per fer-la efectiva. I per això és molt important. I llavors, en funció de la situació que veiem, en aquell moment, es decidirà si es fa aquella setmana, o es posposa 2 o 3 dies, o 15 dies, o un mes, o el que sigui. No perquè no es consideri convenient, o perquè no es vulgui fer, sinó perquè en funció del resultat que hi hagi, es farà d'una manera o d'una altra. I llavors, pot ser, doncs, escolta, tal com va, doncs, bon bé n'hi va que no va. Però clar, la declaració d'independència és una formalitat que es fa al Parlament. I podem estar tots molt contents i sortirem al 72, en aquest cas 72, estic segur que el demà hi serà. En aquest cas, posant en un extrem del món posat ara, allí amb un regum als socialistes, però jo crec que també hi serà. Votaran, però clar, la declaració d'independència t'ha de permetre també tenir el control efectiu de tot el territori. Aquí estem parlant del Port de Tarragona, Port de Barcelona, els aeroports, tot el sistema de la xarxa elèctrica, tot el sistema de pensions, el tema dels ingressos del diner, tot l'espai aerodinàmic, tota una sèrie de coses que el llibre blanc del Tot Nacional, que és un totxo bastant gros, i el analitza tot, i no et diu directament quins passos hem de fer, però lògicament són fàcilment imaginables, per fer el control efectiu. I, lògicament,
o una cosa que estigui clara, eh? Encara que hi hagi una declaració d'independència, que la farem si ho guanyem, la independència real, sabeu quina és la independència real? Real, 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 és quan Catalunya i Espanya intervenen ambaixadors. Aleshores hem de tenir un moment efectiu i irrevocable d'aquests independents. I això, si guanyem el dia 2 d'octubre, o sigui, el dia 2 d'octubre, quan ens llevem al dematí i veiem els resultats, que la nit, lògicament, entre ells ho sabrem, si veiem que som independents, no serem independents encara. Haurem votat independència, però no serem independents. I el prop, fins que no reagi aquest dia... Jo no estic d'acord amb això. L'intercanvi de protocols diplomàtics i això, això pot tardar 3 anys. Sí, no, per això dir. Però tu a les primeres condicions que te reconeix Israel, te reconeix Estats Units, te reconeix Alemanya, no sé què, i ja està. Ja està, eh? Jo ho veig així. No, no, és que no, escolta, el dia 2, el dia 2, el dia 2, el dia 2 sabrem que hem guanyat tal com surti la Vanguardia. El Conde Godó, si ja està clar a català, és que hem guanyat. Això va passar a Eslovènia. A Eslovènia, els mitjans de comunicació van donar en contra. Però abans de totes les abans, el president de la Comissió Europea va dir que mai, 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 mai reconeixeria Eslovènia. Mai, per a tu i la vés. Va reconeixer Eslovènia. El que vull dir amb això, bé, en cap moment semblava que ens estiguéssim contra ell, però estem contra ell. Per exemple, Islàndia va ser els primers que va reconèixer molt les repúbliques bàltiques o els primers països que es van independitzar l'antiga Jugoslàvia, que no es governi a Croàcia, ho va estar durant 6 mesos que estava allà sola, eh? Però després, amb altra feineta diplomàtica, després van anar aquí els altres com que se'ls dominó. Bueno, de fet, mira, Kosovo, per exemple, no està reconegut per l'estat espanyol perquè, lògicament, implicaria una, diguéssim, que Catalunya pot ser home, això també hi ha un... Però no vol dir que no sigui Kosovo i també, encara que no tinc relacions diplomàtiques... Home, això també hi ha un passatge molt guapo, no sé si el coneixeu, quan es reconeix als Estats Units. Quan ells volien marxar de l'imperi, els dos, van flotar una fregata, no sé què, cap volant. A buscar que lluny es posa homes. I el que van fer els holandesos, quan van arribar, els van tirar les 21 salves de reconeixement. Amb això era un reconeixement. I clar, a partir d'aquí, ja va ser, ja va estar, perquè clar, i ells per què ho van fer els guantes? Perquè em sé que portaven 150 o 200 anys que es vien escapolit dels castellans. I ho entenien perfectament que ells volessin marxar a l'imperi, l'imperi d'això. En el reconeixement internacional juga molt la geopolítica. No, va ser així i ja va estar. I estats que volen Espanya més humil, una Espanya més petita, una Espanya no tan arrogant ni tan tal, ens reconeixeran. I aquí pot, no sé, m'ho invento, però pot haver-hi Polònia, per exemple, que dins de la Unió Europea té el mateix pes, però que si perd Espanya a Catalunya, Polònia tindrà molt més pes de decisió dins del Consell Europeu i de la Comissió que fa a Espanya. I tindran sorpresa algun país sud-americà, tindran sorpresa que es pensen que les ambaixades nostres fan una feina allí de sota mà i anant apretant, anant apretant. Cap dels fan marxar de l'imperi espanyol o tu tornes? No hi ha cap, jo sàpiga. Aquí reconeixeran alguns països perquè són tan profundament democràtics, si algú ho fa bé, els països nòrdics, els països europeus, però òbviament, per desgràcia, també n'hi haurà uns altres que realment no tenen gaire tradició democràtica i que et reconeixeran per un motiu obvi, bàsicament per anar a fotre merder, per exemple, a Rússia, estic segur que com més aviat millor, per fotre merder a la Unió Europea, o a Corea del Nord, o... Xina, o que sigui. Bueno, Corea del Nord, que hi ha l'Alejandro Cala de Vinos, que és d'aquí a Tarragona. També està a l'Indolor, que poden reconèixer, no? Doncs clar. O sigui, veurem coses que per això no ens pensem, i d'un dia per l'altre, o sigui, tant pot ser que estiguem 4 o 5 mesos que, ostres, no passa res, i que en fet tot s'ho precipiti, o que el dia 2 mateix se precipiti. Perquè llavors hi ha l'altre tema important, és el tema que l'hagi finançament d'aquest nou estat. Jo ho tinc bastant clar, sembla ser que, clar, si som solvents, és com anar a buscar una hipoteca et donaran calés. Llavors, penso que no hi ha problemes. Però clar, que veu una llei d'Hisenda Pública que digui, en vez d'ingressar a bancs i empreses allà, ara ingresseu a l'Agència Catalana. I suposo que llavors ja començarem a tindre diners també. No, això també és important, diu, pels jubilats. A mi la pensió que me la toca. Els jubilats, o sigui, els jubilats encara és més divertit encara, perquè els jubilats són els únics que no perdran mai la pensió. No, que s'ha de reconèixer. Per un motiu molt senzill, per un motiu molt senzill. Perquè si Espanya deixa de pagar la pensió, està reconeixent automàticament que Catalunya és independent. Clar, si vosaltres us pagaran la pensió, és que cobreu pensió, perquè tu dic, encara sou ciutadans espanyols, per tant, perquè us ho deixarà de pagar la pensió. I a més, te la deixa de pagar tu. Jo soc economista, almenys, no em poteixis a mi.
Bueno, bueno, sí, bueno, perdó, jo torno a pagar. No, li trec a vostè que és enfocar independentista. També no, no. No, però no, és un dubte personal. Perquè en aquesta Escòcia van perdre per als pensionistes. Sí, sí, sí. La desinformació també per a altres. Es pagaran fins a l'últim moment que siguem espanyols. Fins a l'últim moment. No s'atreviran a deixar-ho. Ni tampoc a l'Ulua ni a les prestacions socials. Tampoc s'atreviran a dir que el 155 et dic que sí. Perquè és per poder ser que no som vells. Però a més el 155 també necessita de desobediència. Els europeus els poden picar les pestes, com a passadoria. A més a més no està desenvolupat reglamentàriament ni amb cap llei. A mi el pes pot estar, el que viu a la dita, va estar molt nerviós. Perquè jo vaig sentir que, per exemple, la Susanita aquella, ja parla diferent, ja parla quasi amb por. Ja no parla amb por. La Susanita sembla que no, i Déu-n'hi-do. Era la declaració. Fantàstiques per sortir a la feina. El ràdio dient que podia fer una mica de principi d'arbre. No es poden fer una independència perquè si no perdrem xitxa per la feina. Perquè ara és una... Ja, podria funcionar la independència, que és un altre objectiu. Si no perdrem, no riurem tant. I tant. Una cosa, jo, a veure, el que estic veient és que els estan fent la punyeta tant com poden. Les estructures, per exemple, el doble via de l'AVE, tot, vull dir, d'una manera, la infraestructura que tenen que invertir a Catalunya cada vegada és més mig, encara que diuen que ens estimen, que ens omplen de patrons, que això es farà, que li el van, ja ho dic, però no hi ha una cosa, no es pot fer res. Vull dir que acaba un moment... El van, va dir, escolti, aquest senyor va venir, va dir tot això, per tot això no... Però ja, que era calculat el nivell de compliment al 56%. Sí, exacte. Llavors vol dir que, a més ens deixaran... No, ens deixaran arruïnats, per dir-ho d'alguna manera. L'execució... O sigui, encapuces a cada moment. Molt, a més, el pont del Pallo de Quants Anys de Cerdany, encara no està. L'altre any passat va venir el mes de maig l'actual presidenta del Port del Congrés, o la que era ministra, la Pastor, i li va dir a l'alcaldessa de Cambrils que enguany, el primer trimestre, inauguraria. L'altre dia va vindre el nou ministre, ella ja va anar allà a veure, va dir, bueno, què vens a dir? És que una notícia perquè adelantaremos tres meses. Tres meses, primer va dir que, bueno, van a dir que fins al 2018, però venia a dir que del 2018 tres mesos. Que avançava tres mesos. Si porteu un munt d'anys de retras, que vens a dir una notícia que l'avanceu tres anys de l'últim... I no tindrem ni no. 2018 ha de tornar a posar contra les eleccions. Em sembla que aquesta ministra ha vingut a inaugurar 10 metros cada dos anys, perquè... Però jo no de la 27 ja he tret, no sé quantes vegades, 27 vegades. Posar-se el qüestió d'ells. Saben que serem independents, i com que ho saben... És el que els diem. Jo estic convençut. És el que els diem, diguem-nos el nostre dels diners. Però fa 10 anys no pensàvem així tampoc, eh? Fem perquè ens ho fareu. No, però no es pensava. Per l'execució de l'obra, els pressupostos no eren tan dolents, però les execucions eren més bones. El problema és que últimament, a part de reduir els pressupostos, les execucions reals encara són pitjors. Clar, si ara hem baixat a Catalunya un 3% de pressupost, que algú m'ho hauria dit, un 3%. Però bé, si damunt l'execució... Un 2,7. Si de fet l'inversió, l'execució la baixen encara més, si volia gastar 1.000 i al final només la gasten 50, és el que els hem dit tant als canaris. Els canaris han dit, nosaltres heu firmat un acord amb el PP, que després de 540 milions per les Illes Canàries, dic, a veure quants n'inverteix. Si fan una inversió de 100 milions, dic, us pago un dinar. Els únics que treuen són els bascos. Si passarà el mateix. Ara, els bascos, vaig parlar amb una senadora del País Basc, i què passa? Que al País Basc li avança el govern. Els avancen els diners i ells pateixen perquè diuen, si vosaltres us vais, què ens passarà a nosaltres? Ells pensen que allà ens passaria a nosaltres. Ells tenen la seguretat social, ho tenen tot, tenen la recaptació, l'Hisenda, i jo ja no he fet mai una declaració d'Hisenda a Hacienda. Perquè la fan a les diputacions, clar. Diu, imagina't aquí... Amb el dels Mossos, i amb el País Basc, l'enxarxa, o sigui... O l'Electra, que hi hagi un descompte a les empreses que consumeixen o no, estan de 1.000 quilowatts, res, no? I aquí, en canvi... I aquí l'empresa és diferent, doncs clar, resulta que pagarem l'Electra dels bascos.
Clar, aquella gent va anar jugant amb el peix al cove tota la vida i cada vegada volen més, cada vegada volen més. I tenen les estructures d'estat, perquè tenen Hisenda, tenen l'altre... Sí, però és constitucional. Això és constitucional. Però per ells és constitucional. Però per què per ells és constitucional i per altres no? Perquè anant al seu dia, els ponents, no van voler. No, bueno, per això jo discrepo també, perquè veiem, vale, el seu dia no, però si ara volem, per què no es dona res? Perquè ja no és constitucional. No, s'ha anat a negociar, el Mas li va fotre la porta a les morros i tal, no? I doncs llavors... Sí, sí, per això, al final, la gent ha anat veient i... I fa el tracte. Bueno, ja hem parlat de l'autopista P7, que s'ha amortitzat 80 vegades. 80 vegades s'ha amortitzat l'empresa. I més d'un altre s'ha pagat. L'Aznar volia dir que el que es paga aquí, amortitzar l'autopista és el que hi ha. I així és que això és la vida... I per arreglar Rodalies, també hi ha feina, eh? Perquè veieu els trens que us passen aquí a la vida, no podeu dormir per rodolies de la gent que baixa. Una de les esmenes que nosaltres vam entrar... No, però no passeu, passen tants trens que dic no puc dormir. Aquests dos dies, ahir avui... La realitat és... Escolteu, el material que passa per aquí és de fa almenys 26 anys. Però el que passa de la R7... Ara fa una temporada... De l'any 74. Entre la Selva, el Cuber i Reus... Cada dia hi ha avaries, ahir i avui n'hi ha hagut. Jo vaig pujar amb tren fa 3 setmanes, o no sé, 15 dies o 3 setmanes, i també ja a Torredembarra ens van dir que la catenària, que no sé què, que a lo mejor tendríamos que bajar. Bueno, vam arribar a Reus. A Reus ens vam fer baixar. A 32 graus que estava, perquè era una calor horrorosa. Llavors a Reus ens va venir a buscar. Bueno, no, quan estàvem a l'estació ens van comptar. Perquè no ens havíem comptat encara, a veure quanta gent era, va venir un autobús fins a Picabuixons. Llavors de Picabuixons esperar un altre tren fins als... Però és clar, hi havia molta gent que anava a Lleida. Exacte. Jo és que he anat a Barcelona ara, tant més que fa 30 anys. Perquè cada dia ens surt algú. A veure, i això és una gent... De fet, una de les coses que proposem nosaltres, els pressupostos i les esmenes... Una de les esmenes és la compra de material mòbil nou per la línia R15 i R15 i R16, que són els que tenen material de l'any 74. Jo no tinc pressa d'arribar enlloc perquè, mira, per sort o per desgràcia, no la tenen. Però la gent que va treballar cada dia, tota la gent que va cap al Maresme, sobretot, i cap a Granollers i tot allò, jo dic, la gent que va treballar, això és un... Jo abans utilitzava els regionals des de Tarragona fins a Barcelona per anar treballant. Quan no era la catenària era un atropellament, quan no les podia provir a un minut no sé què els passava. De veritat, i clar, quan vas a treballar i tu arribes tard, hosti, llavors aquelles dues hores no les has de tornar. I això se multipliques tota la gent que està allà, ostres, és una pèrdua. Tota aquesta indignació, tot això que estem dient, no es farà campanya perquè tot això... Vull dir, clar, s'ha de vendre el personal, si no, nosaltres estem poder bastant convençuts, però... Sí, això s'hauria de fer... Quan se farà la campanya? Bueno, de fet, això de la república que farem, farem una mica, ja parla. Però això que estem fent ara, que té la rotura que farem, que tenen altres partits que ho estan fent, que ho estan fent el CUP, o estava fent també el PDeCAT, això és la precampanya. I s'ha fet motiu, perquè realment portem aquí, amb la conya, perquè vam començar les consultes el 2009, i abans i tot, el 2006, amb la plataforma pel dret a decidir, el 28 de febrer del 2006 es va fer la primera manifestació, portem aquí 10 anys de campanya permanent. I lògicament, i encara per desgràcia, hi ha moltíssima gent que no m'ha arribat. Moltíssima gent. I s'han repartit milers de folletons, s'han fet milers de vídeos, i s'han fet 150.000 actes. I clar, hi ha moltíssima gent que no... O sigui, avui mateix, quants habitants té a la Riba? Cada dia menys. 545. 545. No estem aquí ni un 10%. Nosaltres som de Barcelona, no estem empadronades. 9,5%. I s'han fet molts portes a portes, amb uns municipis. I llavors, per exemple, allà on hi ha una territorial de l'assemblea, s'ha fet moltíssima feina, s'ha fet molts barris i molts llocs, però mai és suficient, perquè què passa aquí? Que si no ve a Catalunya, doncs som un país format per gent de moltíssims llocs, en els últims 10 anys van arribar més d'1 milió de persones abans de la crisi.
de tot arreu del món, de tot arreu del món. Durant els anys 60 i 70 va venir diferent gent també, van venir també tranquil·lament un dos mig de persones. Hi ha diferents dinàmiques humanes, personals, o relacions amb uns, o relacions amb uns altres, perquè molts dels que estem aquí, estic segur que la colla d'amics o de familiars són uns. I això vol dir que amb els del costat, potser som veïns i més enllà de la via lliure parlem. Si no comencem a trencar això, no arribarem amb aquesta situació que molt sovint doncs mirem Telecinco, Antena 3, 4, i tu per tu, si mires això, l'independentisme que és un tema ètnic, més de banderes, per tapar lògicament la corrupció, doncs més mira per ells, que són uns egoistes, que són uns corruptes, que són uns nazis, que són uns bueno, no sé què, tots els insults i totes les imatges negatives del món. Clar, però això és molt important que tots plegats anem parlant amb quanta més gent millor. Per això és molt important que això és un projecte col·lectiu i coral. O sigui, cadascú té una petita responsabilitat de fer-ho. O sigui, nosaltres ara, perquè circumstancialment estem a les institucions, però ja ho havíem fet abans, amb actes, amb plataformes, institucions, amb l'assemblea, amb les consultes... Jo sobre la justícia i assemblea també, i sempre el català de negocis... Sí, clar, però falta moltíssima gent, i això és cert. I ara començarà l'última campanya per al referèndum, i estic segur que ara faltarà moltíssima gent per arribar. Moltíssima gent. Moltíssima gent, moltíssima gent. Sí, però no hem de defallir i encara hem de fer que aquesta gent, potser no la convencerem, però com a mínim, si guanyem i ho fem bé, que no se senti estrangera al seu país, perquè això també és el seu país. Encara que faci potser un any que ha vingut aquí o dos anys. Hi ha un problema que és molta gent dels nouvinguts que han passat de viure molta gent amb la misèria on està persegut, no? Una guerra, i arriben aquí i això ho veuen molt diferent. Clar, no veuen aquella sensació, no? Llavors quan veuen que aquí arriben a un lloc que realment hi ha dos que es parlen dues llengües, que a l'escola, la canària, que no sé què, la integració, van anant fent, però per exemple, molt amb els llatinoamericans que parlen castellà, que no tenen cap problema, és molt diferent arribar-los al cor, no? A no ser que siguin realment demòcrates o que tinguin algun problema que hagin a la seva vida, i són els que potser estan més contents amb la situació actual, perquè ells no veuen que Madrid era una situació, bueno, vol un tren, però si nosaltres no tenim de tren, o nosaltres cobràvem 300 euros i vivíem una xabola, doncs aquí tenim una casa, tenim tele, clar, és molt, molt diferent, però la gent al final tampoc no es compta, eh? I al final va calant la situació real, veuen que ells també ens paguen uns impostos i no tenen dret a votar, veuen que ells també paguen i no poden nacionalitzar si estan en un d'anys, doncs tot això amb el temps també els afecta a la seva família, després s'acaben amb gent d'aquí, o tenen fins aquí, doncs no és el mateix. Llavors aquesta gent també ha anat canviant. I ara molta gent ha marxat, molts immigrants han marxat en països, perquè els seus països han anat a millor, i molta gent doncs, que ha pogut estalviar molts tornen. Els equatorians, per exemple, han tornat, i l'altre dia ens deien que hi havia més de 10.000 catalans, nens catalans, que viuen a Equador. Per què? Perquè són nens que han nascut aquí. I nens que han anat a l'escolarització aquí i ara viuen allà al seu país. Per què? Perquè els seus pares han tornat, han fet uns diners, aquest país ha estat millor, tornen, doncs clar, no tenen tanta implicació, però hi ha gent que en té molta d'implicació. Llavors aquesta gent són la gent que va doncs, a fer trobades amb els seus col·lectius, no? Amb mexicans, amb argentins, per explicar-los la necessitat, i molta gent a través d'aquestes reunions veu quina és la problemàtica. I això, per exemple, a Madrid no ho veuen, perquè la gent allà a Madrid, doncs, els llatinoamericans parlen castellà, allà els hi funciona Rodalies, el metro tens cada 3 minuts... Sí que és la gent la més, potser, més servil amb les feines més dolentes que la gent no ha volgut, no? Però poden anar tirant endavant, no estan tan mal vistos com segons quins altres països... Clar, doncs, això que una mica cap on han de millorar és traspassar la informació amb aquesta gent, que la gent aquesta és el que ha de fer a Catalunya. I ens ha de fer créixer en població, perquè si no creixem en població, tampoc no tindrem un país, eh? No sé, però si ho deixem aquí, tingueu clar l'objectiu, hem d'anar fins a Farena. Sí. Jo pensava que només havíem d'arribar cap de riba, però bé que... Vinga, més amunt. Pel riu o pel riu? Però el que passa és que com serà l'octubre... Segur que és pel riu. Segur que serà pel riu. Allò que el doctor més, si guanyem, vull una foto tots d'altres allà a Farena. Exacte. El que sí que hem de ser més difusors d'aquest projecte i que aquí aconseguim convèncer els indecisos, si és que n'hi ha. Aquí tenim una població d'origen immigrant dels anys 60 i 50, que deies abans i tot, activitat paperera que hi havia. Els
fills ja s'han anat adaptant, però bueno, n'hi ha que no, que costa, però bueno, suposo que... Per això, per això no ho va haver d'abans, eh? Sí, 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 sí. No, no, sí, no, per això no, no hi ha problema. Aquí les relacions, és el problema és la, les escales. Les relacions van per cotes. Les que cadascú agafi la seva sota alçada i convenci els seus veïns d'alçada. Amb la república que farem, com que ens sobran tants diners, tants diners, tants diners, us posarem escales mecàniques, us posarem escales mecàniques. Només amb, amb la, d'això, la vinyeta, la vinyeta, camió que entre, fa escala. Doncs, doncs res, gràcies a la Laura, al Josep i al Ferran per haver vingut i... Molt bé.